Bueno, us explico una història d'una putada que li anem fent un sargento. A l'última revista, antes de llicenciar-nos, teníem el cabell una mica més llarguet i el tio a 3 soldats, dels més veteranos, els hi va tallar a una maquineta a la part de darrere, que esclar, llavors es van tindre cap als cabells. I nosaltres vam pensar, tots els veteranos, i aquest tio l'hem de fer alguna cosa. I com que estava aquella setmana, tenia setmana i estava a l'habitació de la companyia dormint, doncs a un se li va acudir posar, a un basc, se li va acudir posar fibra de vidre. Li anem a posar la fibra de vidre i el xaval, el sargento, a mitjanit, doncs clar, li picava. I resulta que es va anar a dutxar una vegada, va canviar els llençols una altra vegada, segons es va explicar al matí es havia canviat 3 vegades, i a les 5 de la matinada, que ja no aguantava més de la picor, doncs va agafar tota la tropa i es va posar, diguéssim, a paso ligero en el pati davant de la companyia. I allà, a les 5, a les 6, a l'hora d'esmorzar, anem a esmorzar i queda ben esmorzat una altra vegada, paso ligero. Resulta que arriba el tinent i diu, si sapigués el que passa avui, diu, la putada que m'han fotut aquesta canalla, i davant de nosaltres li explica tota la història. I el tinent li va dir, bueno, ja sortirà, doncs. I van anar passant el rato, i al final, a la companyia va vindre un sargento, i els més veteranos els van anar cridant cap a un al seu destí. I resulta que a cap de mitja hora, allà només feien els reclutes i els que corrien només. Surt el tinent i veu el sargento allà amb 4 soldats només que eren els reclutes i diu, però què fas? Diu, si aquests no han sigut, si han de ser els veteranos, no els reclutes. El tinent ens diu, bueno, el que hagi sigut que vingui a... o si no, castigat dissabte i diumenge. I sí, tots els veteranos anem a veure el tinent, tots hem sigut. I aquí es va acabar, diguéssim, la historieta, diguéssim, de la putadeta del fibra de vidre.